El passat cap de setmana, Mislata va acollir la final del primer torneig d'Eika d'handbol femení, on es va coronar campió el Club Balonmano Morvedre. L'esdeveniment, organitzat pel grup USA Handball Mislata, va culminar amb una final en la qual l'equip de Sagunt va derrotar a l'equip local en un emocionant enfrontament amb un marcador final de 23-32. Malgrat la diferència de categoria entre els equips, Morvedre competeix en divisió d'honor, or i Mislata en plata, la igualtat va dominar la primera meitat del partit, que va concloure amb un mínim avantatge per als locals, 13-12. La segona meitat va continuar sent intensa i equilibrada, però Morvedre gradualment va prendre el control del xoc. El torneig també va incloure un emocionant enfrontament pel tercer i quart lloc, protagonitzat pel Levante Marni i Honor Neo Alicante, que va acabar amb una victòria de Marni per 26-23. La cerimònia de lliurament de trofeus va comptar amb la presència del regidor d'Esports de Mislata, Toni Arenas, el director general de Teika, Nicolás Barber, y el presidente del grupo USA Handball Mislata, José Antonio Rodríguez. Pues ponemos fin al primer torneo de balonmano femenino Teika, que se ha organizado por el club de Mislata, grupo USA Mislata, y nada, pues la verdad es que ha sido un fin de semana intenso de balonmano femenino y no hemos podido obtener la victoria. Felicitar al Morvedre, que es un equipo de división de honor, y al final, aunque hemos aguantado muy bien las chicas, pero se ha visto un poco la diferencia de categoría y nada. Animar al grupo USA Mislata a tener muchos éxitos y durante la temporada, y desde el Ayuntamiento de Mislata pues estaremos por ahí apoyándoles y cerca de ellas para conseguir los próximos objetivos. En resum, el cap de setmana va estar ple d'emocionants partits d'handbol en un torneig que significa una fita important per a l'esport mislater i una aposta ferma pel futur de l'esport femení a la comunitat valenciana.